Hola, què tal? Ja em coneixeu, oi? Jo sóc l'Helena i avui ens havíem de trobar a la nostra estimada biblioteca de Sant Antoni. Però no ha pogut ser. Altra vegada el Covid. Oi, aquest Covid, és pesat, és com un mosquit sorneguer aquí emprenyant. I per això estic una mica moixa. Sabeu què voleu dir, moixa? Doncs que estic una mica trista. A més, avui el dia també és una mica rúfol. Sabeu què vol dir rúfol? Doncs que està emboirat, que està ennuvolat, que amenaça pluja. I per això he pensat, mira, la millor manera de sentir-me bé és buscar un raconet a casa, compartir amb el meu amic, el Mico, aquesta estona i sabeu què? Llegir contes. Però com que estic una mica moixa, doncs llegiré contes des del cor. Us hi apunteu? Sí? Mireu, el primer que he triat és aquest. Diu, digues, pare, per què m'estimes? És una bona pregunta, oi? Perquè sabem que els nostres pares ens estimen, però per què? Què? Comencem? Digues, pare, per què m'estimes? Aquest d'aquí és en Phil i aquest és l'Oluf, el seu millor amic. És un ninot de peluix, com el meu mico. Doncs l'Oluf i en Phil sempre estan junts. Un dia, en Phil va veure el seu pare a la porta de casa i li va dir: «Escolta'm, pare, tu per què m'estimes?» Però el pare, en aquells moments, estava enfeinat. «Caram!», va respondre. «Doncs t'estimo perquè... I per què em fas aquestes preguntes ara? Que no veus que estic molt enfeinat?» Decebut, en Phil es va quedar mirant l'Oluf i es va allunyar a poc. Però l'Oluf li va dir: «Escolta'm, Phil, doncs si el teu pare no respon la teva pregunta, li pots preguntar a algú altre. Veus aquelles abelles d'allà? Veieu aquí que hi ha una casa d'abelles? Doncs per què no els hi preguntes a les abelles per què les estimen?» Així que en Phil va anar cap allà i va preguntar a les abelles: «Bon dia, abelles! Podríeu dir-me per què us estimen a vosaltres?» I les abelles, abans que acabés la pregunta, van començar: «Però doncs jo, en absolut, no hi estic d'acord, «Calleu, abelles!», els va dir l'Olaf. «No heu deixat en Phil ni que acabés la pregunta». «Ja ho veus», va dir en Phil, «potser és perquè a ningú li interessa la meva pregunta». No, deia l'Olaf. «Anem a preguntar a aquell esquirol que baixa de l'arbre?» Sí! Així que en Phil i l'Olaf se'n van anar cap a l'esquirol i li van preguntar: «Escolta, esquirol, podries dir-me per què t'estimen a tu?» L'esquirol, que just en aquells moments estava menjant-se una avellana, va seguir menjant. No sé, però jo m'estimo molt les avellanes, m'encanten. L'Olaf va observar: «Phil, l'esquirol t'ha dit que és el que estima ell, però no per què l'estimen amb ell. Anem a preguntar a la Neguet de la bassa?» «I tant que sí, Olaf, anem cap allà». «Digues, Neguet, podries dir-nos per què t'estimen a tu?» «Quac. Jo m'estimo molt a la meva mama». «Quac.
Ui, un altre que t'ha dit que és el que ell estima, però no perquè l'estimen amb ell. Potser és que no hi ha resposta per a aquesta pregunta, Oluf. I si tornem a casa? No. Anem a preguntar alguna altra. Mira, veus aquella corrua de formigues? Veus aquella que s'ha quedat despenjada? Doncs preguntem-li a la formiga. Així que en Phil es va acostar a la formiga i li va preguntar: Ep, formiga, tu sabries dir-me per què t'estimen els altres? La formiga, com que era molt petiteta, va xiu-xiuejar. Doncs, no sé com respondre a la teva pregunta. Oi, és petita, és veritat, però escolta'm, formiga, volem saber què en penses. La formiga s'ho va rumiar un moment i va pensar: Doncs, em sembla que m'estimen perquè, com que sóc tan petita, no molesto ningú. L'Òsuf va estirar la màniga d'en Phil i en Phil va pensar: vaja, doncs jo no sóc petit, sóc gran. I a vegades la mare diu que la molesto quan és a la cuina. Però tot i així m'estima, oi? I tant que t'estima, Phil. Au, va, anem a preguntar alguna altra. Veus aquells gatets d'allà? Potser ells ens donaran una bona resposta. Així que en Phil va preguntar: Digues, mare gata, per què t'estimen els teus gatets? Miau! La mare gata es va mirar els seus gatets i va dir: Miau! Doncs m'estimen perquè els dono de menjar i tinc cura d'ells. Miau! En Phil va dir: Ostres, doncs jo no cuido ningú. Què vol dir, que no m'estimarà ningú? L'Òsuf li va estirar de la màniga i va dir: No, és veritat que no cuides a ningú, però a mi sempre em cuides, eh? A mi, a l'Òsuf, a mi sempre em cuides. Bé, de vegades em deixes tirat a terra, però bueno, bé, això no vol dir res, perquè després em cuides, I em cuides molt, Millor anem a preguntar alguna altra. Veus aquell osset de peluix? Anem a preguntar-li a ell. I van anar a preguntar a l'osset de peluix. Digues, osset de peluix, podries dir-me per què t'estimen els altres? Doncs no ho sé. Crec que a mi m'estimen, doncs perquè soc dolç i perquè em deixo abraçar. Crec que és per això. En Phil va pensar: doncs jo no sóc tan dolç com tu i de vegades em barallo una mica. Creus que per això no m'estimaran? L'Òsuf de seguida el va estirar de la màniga. Però ets que tu no ets cap osset de peluix, no? I encara que et barallis amb els amics, jo sé de bona fe que t'estimen igual. Sí. Anem a preguntar-ho a algú altre. Potser en aquestes flors d'aquí, potser elles ens donaran una resposta més bona. Digueu, flors, per què us estimen a vosaltres? Doncs ens estimen perquè som boniques. Perquè fem molt bona olor. Però en Phil va dir: doncs em sembla que jo no sóc gaire bonic. A més, a l'escola sempre diuen que estic grassonet. Vols dir que no m'estimaran llavors? L'Òsuf l'estira de la màniga i diu: Va, que no veus que jo estic mig atrotinat i que m'estimes igual? Au, va, anem a preguntar-ho al gos. Digues, gos, per què t'estimen a tu els altres? I el gos va dir: Doncs
A mi m'estimen perquè sé vigilar molt bé. I quan s'acosta un intrús, lladro ben fort. Ai, ai. Doncs jo no sé si vigilo bé i tampoc sé lladrar com el gos. L'oso va dir, és igual, perquè la veritat és que jo el gos no l'estimo gaire. Sempre em fa una miqueta de por, perquè un dia em va agafar per la pota i em va arrossegar per tot el jardí. Au, anem. I sabeu què? Que també li van preguntar en un llibre. Digues, llibre, per què t'estimen? I el llibre va respondre, doncs perquè era molt savi i ajudava la gent a aprendre coses. Però Phil va quedar més preocupat encara. Ai, doncs jo no sé gaires coses, Potser no m'estimarà ningú a mi. Però l'oso el va tranquil·litzar. Au, va, Phil, que tu ets molt llest, I a mi m'has ensenyat moltes coses. Vinga, va, tornem cap a casa. I en Phil i l'oso van tornar cap a casa. I mentrestant, quan anaven arribant, van veure que sortia la lluna. I en Phil li va preguntar, Lluna, podries dir-me per què t'estimen a tu? I la lluna va dir, doncs em sembla que perquè brillo i faig somiar. Oso, jo no sé si faig somiar ningú. Au, va, anem cap a casa, que s'està fent tard. I just quan van arribar a casa, el seu pare ja estava esperant el Phil a la porta. I li va dir, escolta'm, Phil, he estat pensant en aquella pregunta que m'has fet abans. I em sembla que ja sé per què t'estimo. Per què, pare? Doncs perquè tu ets el meu fill i t'estimo senzillament per això. I llavors en Phil li va dir al seu pare, doncs saps què, pare? Que jo t'estimo a tu perquè ets el meu pare i senzillament per això. I conte contat, aquesta història ja s'ha acabat. Què? Us ha agradat? L'altre conte que vaig agafar de la biblioteca i que vull compartir amb vosaltres és aquest. No te vayas. El vaig agafar per dos motius. Primer, perquè era de color vermell i és el meu color preferit, perquè és el color dels petons i del cor i de l'amor. I el segon motiu, perquè parlava d'una nena a la que no li agrada acomiadar-se. I a mi tampoc m'agrada acomiadar-me, però a vegades dir adéu és necessari. Voleu saber per què? Bé, obrirem el llibre. És millor que conegueu en aquesta nena d'aquí. Aquesta és la Carolina. A la Carolina no li agrada acomiadar-se i sent un foradet al cor i una bellota a l'espanxa i unes ganes terribles de dir-li al sol «No te'n vagis!». I llavors el sol li envia a la Carolina uns rajos extra només per ella. Però després ha de dir adéu. Voleu saber per què? Perquè si el sol no se'n va, no podrà sortir la lluna. I llavors la Carolina no podrà seure a la seva branca preferida a contemplar-la. A la Carolina no li agrada acomiadar-se i sent una punxadeta al cor i un gripau a la panxa i unes ganes terribles de dir-li a l'hivern «No te'n vagis!». Però llavors l'hivern li llança a la Carolina una bola de neu que encara li quedava. Xas! Després ha de dir adéu i ha de marxar. Sabeu per què? Doncs perquè si l'hivern no marxa, no arribarà la primavera. I no sortiran les flors, ni vindrà el bon temps, ni Sant Jordi. A la Carolina no li agrada acomiadar-se i sent un copet al cor i una mà que li apreta la panxa i unes ganes increïbles de cridar-li al seu globus «No te'n vagis!». Llavors el globus es queda una estoneta més
a jugar amb la Carolina als aniversaris. Però al final ha de dir adéu i marxar. Sabeu per què? Doncs perquè així la Carolina tindrà temps de jugar amb el seu gos, el Nemo. A la Carolina no li agrada acomiadar-se i sent un pessic al cor i un cangur a la panxa i unes ganes de demanar-li i suplicar-li a la seva dent: no te'n vagis! Però llavors la seva dent juga a fer la trapezista dins la seva boca, fa 3 tombarelles i cau. Diu adéu i ha d'anar-se'n. Sabeu per què? Doncs perquè si no, la Carolina no podrà posar la seva dent sota el coixí i el ratolí Pérez no podrà canviar-li per una moneda. A la Carolina no li agrada acomiadar-se i sent un foradet al cor i una granota que fa croc, croc a la panxa i unes ganes increïbles de dir-li a tota aquesta espuma: no, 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 no marxis! Llavors, l'espuma bombolleja sobre el cos de la Carolina fent-li pessigolles. Al final diu adéu i s'escapoleix per sota de l'aigüera. Sabeu per què? Perquè si l'escuma no fes això, la Carolina no podria trobar totes les joguines que estan al fons de la banyera i que estaven sota de l'escuma. A la Carolina no li agrada acomiadar-se i sent com una macadura al cor i com un hipopòtam que li trepitja la panxa i unes ganes de cridar-li al seu tricicle: no marxis! Llavors, el tricicle toca la seva bocina per tocar la cançó preferida de la Carolina. Mec, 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 mec. Diu adéu i se'n va per la porta. Perquè si no deixem marxar el tricicle, la Carolina no es farà mai gran i no aprendrà a anar amb una bicicleta de 2 rodes. A la Carolina no li agrada acomiadar-se i sent una rascadeta al cor i un rinoceront a la panxa i unes ganes boges de dir-li a l'autobús: no te'n vagis! Però l'autobús llavors fa riure la Carolina, rugint amb el seu motor. Rum, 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 rum. Però després ha de dir adéu i anar-se'n, perquè si no, no podria portar tots els companys d'escola de la Carolina a l'excursió. A la Carolina no li agrada acomiadar-se i sent com se li fa un estrip al cor i com un dinosaure li rosega la panxa i unes ganes boges de cridar-li al seu pare: no te'n vagis! Llavors el seu pare somriu i es queda a prop de la Carolina i s'està una estona amb ella explicant-li contes i cantant-li cançons. Però al final ha de dir adéu i marxar, perquè si no, la Carolina no podria dormir i descansar i somiar totes aquelles coses meravelloses que estan dins el seu cap. I conte contat, aquesta història també s'ha acabat. Doncs ja ho veieu. A mi no m'agrada acomiadar-me, però sé que a vegades ho hem de fer, perquè no podem enganxar-nos a les coses que estimem. Hem de deixar-les marxar. És com aquella dita que diu que a vegades, quan es tanca una porta, s'obre una finestra. I bé, us presentaré el darrer conte que vaig triar de la biblioteca. Contes que neixen del cor. Es diu La sonrisa de Daniela. M'agrada molt perquè m'agraden molt els dibuixos, estan molt ben fets. I m'agrada perquè parla del somriure i del poder del somriure.
Sabeu que amb un somriure podem canviar el món? Sí. Ho descobrirem. Primer us vull presentar, mireu, la tenim aquí. La Daniela. Aquesta és la Daniela. Doncs vet aquí, una vegada, que un dia la Daniela va sortir ben d'hora de casa seva. Aquell matí el cel feia olor de flors, de festa, d'alegria. Tot era blau i el sol, des de les alçades, li deia bon dia. I llavors la Daniela va somriure. I el seu somriure va volar i volar i es va posar sobre el cor de la Roberta com si fos un colibrí de primavera. I aquesta és la Roberta. La Roberta és una hipopòtama rosa. Una hipopòtama que anava caminant pel carrer tota capficada, tota tristoia, amb el cap cot, perquè aquell matí s'havia mirat al mirall i el que havia vist no li havia agradat gens, perquè era ella una hipopòtama grassoneta, galtuda, amb un cul gros i una panxa ben rodona. I això a la Roberta no li feia cap gràcia, perquè havia començat un règim, perquè ella volia ser prima com la gasela i esvelta. I feia 3 setmanes que amb el règim gairebé ni menjava i això la posava de molt mal humor. Però aquell matí, mentre caminava, el somriure de la Daniela es va posar sobre el seu cor i va ser com sentir campanes dins del seu cap. I a partir d'aquí tot va canviar. Mireu, la Roberta va decidir buscar una pastisseria i comprar-se el pastís de merenga més gran que hi hagués. I es va menjar el pastís de merenga blanc, rodó, com la lluna plena. Ella tota sola. Oh, que bo, que dolç! Quan el va acabar estava ben satisfeta. La veritat és que tenia un forat a la panxa, de tant de règim. Però el millor de tot és que quan va sortir de la pastisseria es va mirar al vidre de l'aparador i per primera vegada en molt de temps el que hi va veure li va agradar. Va veure el seu cos, que sí, que era galtuda, que tenia la panxa rodoneta, que tenia el cul gros. Però li va agradar, perquè ella era així. Li va agradar perquè se sentia contenta i feliç. I sabeu què? Que la Roberta va somriure. I el seu somriure va volar i volar i volar i es va ficar dins de les entranyes de l'Anicet com una papallona de colors. L'Anicet era un vell mico, ruïndinaire, perepunyetes, malhumorat, que caminava pel carrer queixant-se de que algú havia tret a passejar el seu rinoceront, s'havia fet caca a terra i no l'havia recollida. És que l'Anicet tenia 90 anys, era molt vellet. Fixeu-vos que havia de caminar amb l'ajuda d'un bastó. Però, mentre es queixava, el somriure de la Roberta va arribar i de sobte li va començar a fer pessigolles per dins, pessigolles, pessigolles, pessigolles. I va passar una cosa, i és que l'Anicet es va recordar de la seva Elionora. Ai, Elionora del meu cor. L'Elionora era una mona de qui l'Anicet estava enamorat i que feia dies que volia convidar-la a ballar. Així que va anar a la floristeria, va comprar el ram més bonic i més gros que podia haver-hi i se'n va anar a veure l'Elionora. I li va dir: Elionora, ets la llum del meu cor. I sabeu què? Que va somriure, sí. I el somriure de l'Anicet va volar i volar i volar i es va posar al cor de la Camila com un raig de sol. La Camila era una elefanta gris,
que tenia un vestit gris, que tenia un cotxe gris, que tenia una feina gris, que tenia una mirada gris. Sabeu per què? Perquè estava molt, molt avorrida. M'avorreixo. Tots els meus dies són igual. No faig més que llevar-me al matí, anar a treballar, menjar, treballar, dormir. Ai, quin avorriment! Mentre estava aturada en un semàfor, el somriure de l'anisset, que es va colar dins el seu cor, va omplir-li tot el cos de llum, com si fos un arc de Sant Martí. I va passar una cosa... La Camila va decidir capgirar la seva vida com un mitjó. Mireu, va canviar el seu vestit gris per un vestit de flors de colors. Va canviar el seu cotxe gris per una bicicleta groga. Va canviar la seva feina gris per una motxilla i un passaport i se'n va anar a donar la volta al món. I sabeu què? Que la Camila va somriure i el seu somriure va volar i volar i es va posar sobre el cor de l'Evelina com una pluja de maig. Aquí us presento l'Evelina. L'Evelina és un estruç que aquell dia s'havia aixecat amb la pota esquerra perquè la seva tortuga nana s'havia tornat a pixar a la catifa del menjador. La seva tortuga nana ja era molt velleta i la veritat és que l'Evelina estava pensant a portar-la a la llar de les tortugues perquè feia dies que se li escapava el pipí, que s'oblidava de les coses, que es perdia, que s'amagava pels racons i l'Evelina l'havia de buscar. I és clar, era un estruç molt enfeinada. No podia estar tot el dia anant darrere de la nana. Així que va pensar que no li quedava més remei que desfer-se d'ella. I just estava pensant això, que el somriure de la Camila va entrar dins del seu cor i el va omplir de llum. Era una llum blanca i brillant. I llavors ho va començar a veure tot molt més clar. Se'n va anar a una botiga de barrets i va triar el barret més estrafolari i més divertit per regalar-li a la nana. Sí, li va posar el barret i va dir a la porra amb les tasques importants. Perquè va entendre que el més important era la seva amiga, la tortuga. I l'Evelina va somriure. I el seu somriure va volar i volar i volar. I es va posar en el cor del xacal com una carícia d'aire. El xacal Marcial. Mireu, aquest és en Marcial. És un xacal. És el general d'un exèrcit molt poderós. És un general bigotut i fanfarró del país del tot ho puc. Aquest general tenia molts avions, molts soldats, tancs, submarins, bombes. I sempre tenia raó. Bé, potser no tenia raó, però és que ningú s'atrevia a portar-li la contrària. Perquè, esclar, era molt poderós. Les armes li donaven el poder. Però un matí d'abril, mentre el seu exèrcit desfilava i ell cridava des del balcó, el somriure de l'Evelina li va penetrar al cor com una bala. I aquesta bala el va fer pujar fins al cel i tocar els núvols. I a partir d'aquí tot va canviar. En Marcial, el general, davant la sorpresa de tots, va deixar l'exèrcit, va deixar els avions, va deixar els tancs, va deixar les bombes. Se'n va anar a casa i va decidir que a partir d'aquell dia es dedicaria a cuidar les orquídies i a somriure tot el dia. I el somriure del Marcial va volar i va retornar sobre la Daniela,
com un colibrí de primavera, com una papallona de colors, com un raig de sol, com una pluja de maig i com una carícia de l'aire. I conte contat, aquesta història també s'ha acabat. Us ha agradat el somriure de la Daniela? Doncs ja ho veieu. És important somriure. És important sentir des del cor. És important dir t'estimo. És important saber expressar-nos. És important saber dir adéu. És important escoltar-nos. I els dies que estiguem així moixos i tristos i que el cel estigui ple de núvols, ja sabeu, sempre ens quedarà un raconet a casa, abraçats amb el nostre millor amic de peluix i una pila de llibres i de contes de la biblioteca, que és el millor per fer passar l'estona. I conte contat, ja us he enredat. Adéu!